Patim, patam, patum, homes i dones dels hortons. Patim, patam, patum. Ja és aquí el buscarrons. Aquest any... Què ha passat aquest any? No m'havia passat mai. Res se m'acut. Estic en blanc. Jo no sé quines coses. Algun tema xocant? Amb què podria ficar-me? Ara recordo un fet important. Sí, enguany el Terracel celebra que l'espectacle fa 30 anys. No havíem de celebrar-ho por todo lo alto. No hi havia cacauets i xampany. Ui, cava, això volia dir cava. Per estalviar-ho, heu acabat abdicant de fer en viu l'espectacle, ronyosos. I amb qui heu acabat comptant? Amb el figura de totes les figures. Garrepes, ronyosos. Què? Estem gravant? Cregut, capsigrany, asa! I tu, marreca? Quina mala hòstia! Qui ets tu? Ah, ja et conec. Ets la Greta Thunberg dels pebrots. Què, nena? El planeta està cardat. Però tu gastes una mala llet acumulada que fins i tot el Trump, cada vegada que et veu, es fot a tremolar. Sap greu, nena, que amb la que tenies muntada, ara qui se'n recorda de tu, dimoniet enfurismat? Ah, no ets la Greta, doncs? Cagada. Què dius? Corona... Oh, sí, la corona, la corina, el campatxà. Aquest és dels meus. Vaja, era. Ara paio l'han ben atrapat. El Façana, el Dante, el Villarejo, Felipito, on vols anar a parar? Regalets dels xeics, maletins suïssos amunt i avall, elefants, marits d'infantes, perdón, me he equivocado, no volverá a pasar. Juanca, burro, el Franco va morir al llit, con las botas puestas. I a tu, Enza, et van fer plegar. Ara que el pobre generalíssimo ni en paz descanse. Per llei el desnonen, el fan desenterrar i com a l'almirante Carrero volando a Mingo Rubio se'l van emportar. Per cert, us explico un acudit del Juan Carlos? Ui, ara se me n'ha anat. A la glòria sia, pobret. A la glòria? Quina glòria? No recordeu? Sí, que va ser el Glòria, un huracà, una tempesta, una gota freda, un diluvi, un tifó tropical. Oi, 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 el canvi climàtic. Quin gener més infernal, quin temporal de llevant, les platges a prendre pel sac, quina manera de ploure, tots els pantans a vessar. No us queixareu d'aigua, això sí, un míldiu brutal. Pobres vinyes, pobres pagesos, la collita de 2020 per oblidar. Ui, mira aquí hi ha... Psst, tu nena, no marxis, vine. Aquesta làmpada és d'Ikea? Model Amne, amb dièresi a la A? Sí, vol dir Gaia en suec, esclar. El parlo i tant. Jo sóc molt llenguado. Seriosament, amb tu sí que vull parlar. De què? Doncs... de les obres de la carretera, si et sembla. Sí, les d'allà dalt, a la Creu Trencada. No sabeu on és la Creu Trencada?
És el cim més alt de la contrada. Mira que en sou d'ignorants. Doncs això, parlem de la carretera eixamplada i d'aquell semàfor que es feia llarg. O podem parlar del projecte Passo jo o Qui passa, que han presentat per salvar els plataners. Quines ments més il·luminades! No se'ls acudirà fer una calçada desdoblada i deixar entre les dues un rengle de plataners? Si vols, parlem dels ametllers, que és cosa molt nostrada. Allà al Pi Pujol fan una bona esplanada. Sabeu on és el Pi Pujol, no? I el bosc dels Bosquerons tampoc. Ai, mestres de l'escola, una mica de geografia local no estaria pas sobrada. Doncs què les explanacions? L'agroparc va de tornada? O només fan plantacions per fer vins origen, alts i cava? De què vols que parlem, princesa? Ah, sí! Espera, quin és el tema principal? El trampeta, el Bolsonaro, la Cayetana... Mira, t'ho diré per fases per no prendre mal. Fase 0. Quin regalet hem tingut enguany? Made in China no és una capseta, ni és un mirall, és una senyora pandèmia bonica, res manufacturat, tot natural. Esperit de la terra, happy flowers, com a tu t'agrada, tot bio, tot eco. Busca res més bio que un virus, però no un biovirus saludable, sinó mortal. Què hi tenim a veure nosaltres? Per què aquesta nova pesta fatal? Nosaltres, que vivíem tan tranquils, fent les coses rutinàries, com jugar amb valors de borsa, altres treballant 10 hores diàries, uns clavant totxos o cultivant patates, altres fent coses molt i molt necessàries, com fer aves de Madrid al no-res, grans infraestructures faraònico-viàries passant per la Meca, la Seca i les valls d'Andorra, inversions voltor i empreses fiduciàries i concessions d'autopistes que ara, ai las, han d'allargar-les perquè, pobrets, no feien calaix amb totes les persones confinades, no podien cobrir gastos, ni el Florentino, ni Ferrovial, ni la Caixa. És que, pobrets, no poden anar per la vida en aquestes condicions tan precàries. Sí. Ara ens fotem dels poderosos. Però aquí, qui més qui menys, no n'hi ha gaires que justet es dediquin a cobrir les seves necessitats alimentàries. Qui més qui menys s'ho camulla. Qui més qui menys fa vacances. Ben lluny, en avió, a un bon hotel, si pot ser amb spa o oferta balneària. Qui més qui menys compra roba, bosses, mòbils, tablets o bambes, moltes fabricades a la Xina, al Vietnam, que són molt més barates. No importa que tot vagi amunt i avall, de punta a punta, des de les quimbambes, mercaderies, calés, turistes, APA, immigrants, executius i empresàries, amb vaixells, avions, cotxes, per plaer, per negocis, perquè em surt de la fava.
I amb tot aquest trànsit, ja ho sé, sense bitllet, també viatjava el puto virus dels collons. El coronavirus, el que faltava. Mascareta. Ara em surt el nas. A la merda. Tu, no t'acostis, 2 metres a distància. Ai, que m'infecto. Els guants de l'Ajuntament. Donatiu d'una empresa solidària. Merda. Es trenquen tots. Això sí que és desgràcia. Fase 1. El Penedès. No, calla, som d'una altra àrea bàsica. Aquí anem amb Martorell. Això és la metronapolitana. Quina hora és? Puc treure el gat? Fase 2. Puc fer la volta a la manzana? Fase 3. Crec que em trobo malament. Hauré d'agafar la baixa. No, m'han fet un ERTO. Estoy muerto. Vaig al metge. No hi puc anar, que per necessitats sanitàries, lògic, el metge té tancat. Telefona al 112 i, mentrestant, 14 dies confinat. Mascareta, distància i mans, estigues ben informat, que un dia al loro que no estamos tan mal i al següent tot torna a estar complicat. Hidroxicloroquina, si us plau. No, tranquils, que aquí al poble esteu tots sans, perquè ni fent cua segons quina caixa d'algun supermercat, ni fotent-vos birres a les terrasses d'algun dels nostres bars, si no ho heu arreplegat. I com va la cosa? Malament? Ho ha millorat? El de les celles diu que la cosa baixa. El Torra, que tots a casa, que quin disbarat. Però els turistes que vinguin, que el negoci està aturat. Mireu, la festa major en l'aire. Però el que heu de celebrar quan arribin les fredades és un bon Sant Sebastià, protector de pestes i plagues, i reseu-li perquè ben aviat tinguem vacunes eficaces per aturar aquest disbarat. Ei, Llambran, Set Ciències, això també va per vos. Et vull veure l'any que ve, acabant el Terrazel, en directe, victoriós. Lluita, pensa, investiga. Ens hi va la salut a tots. Ens hi va a molts la vida. Que n'ets de lleig! I que ho digui jo, vinga, passa! I vosaltres, feu bondat.